curta la lingua. Oh, mais perché? Che conosciamo tutti gli slogan, ma che vuol dire concretamente? Giusto curre quelques dies che tutto? Oui, che ti inviti a scoprire ce qui se passe en espérant la passem. Está organizada la PASEM, que é importante de encontrar o mundo, dan a ver os maiores das comunas, está explicar o que é a PASEM, falar das escolas, são rientes, das outras associações, que verão se funciona. Aquest matí que he taillé per se préparer à la course et per découvrir l'école des banderes et des lettres comme à coup. Que scribe mots que caimi en occità, tribaya, ha, menja, allegiga, et que va créer le nom de la course qui s'appelle PASEM. Que mi viene cremo toutes les jeunes qui coulent dans la cour pour jouer et en vez de raco. La PASEM, que és el primer cop que passa en Marmandès, donc que es caucaré de navets per els escolans i els pais. El que és clar és que els pais van estar convidats a venir córrer, que si pas donc una llengua d'escola, però també una llengua de família com abans. Ara més, que vam començar d'aquí, ho espies? Que vam a la línia de partença. El que espero és que els pais se pertoquen d'oret que hi ha més de món que no pas el vell de costat o el veí o la gran mai. No, és caucaré de més generacional, intergeneracional i que va de tot petit dins cabell vell. Te remembres d'on se'n va? De la montagne. De la muntanya, que se'n va de la muntanya. Pues pas aquí. Vam cantar la muller i després que vam fer el passallaron, si voleu. J'espère que apporte une autre vision de la langue dans le territoire, parce qu'il y a encore pensi trop de monde qui ne connaît pas cette langue, que c'est plaisir de baiser tout à coup, surtout les maïraus qui ne comprennent pas trop ce qu'est, mais qui s'investissent dans toutes les activités superposées à l'entour de la PASEM. De temps en temps, quand les régents demandent, anam dans les écoles les ateliers de danse. Le jour de la PASEM, il y aura le bal petit, le tantos, et le C, il y aura le bal per le grand. És un peu més complicat per trobar bénévoles, musicaires et autres. Cause un grand événement. Les expliquer que se passe pendant 10 jours et 9 nuits, se disent quand même. Oh. Alors le type qui dit, mais bon, pas courir pendant 10 jours juste, non, 1 kilomètre juste, qu'on suffit. Juki hei 3000 ans, que Joanaim Florence, Florence aime. Suis fort content d'auge la PASEM a Cocrimunt perquè hi ha ací dans el Marmandès 4 o 5 escoles que són bilingues i donc és una reconeixença. Aquest eveniment concerne l'escola, però pas sonca. L'événement és pas conegut ací en Marmandès, fa les conèixer, els parents, els elegits també.
Hi ha forces festivitats que són previstes, donc avant, la setmana avant, la setmana après, donc van reunir corals occitanes, haben de radunandes contades, sur la toponimia, sur els contes de Marmande, les cançons de Marmande, i la gent descobren aquella història de la vila. Van assajar de tocar el més del món possible, però se poden. Aquesta corrida n'est pas reconeixut a dar del públic. Qui est présent los paperots, que és l'associació Bataum, que organitzam aquest mes d'abril el mes viernes. Aquest mes viernes n'hi pas directament en lligant amb la corrida. Hi ha esdeveniments de cant de dansa, més que hi ha també la gastronomia. Que hem proposat als restaurants de dedicar la traducció d'un menu, donc la langue arriba dins l'habitant de la gastronomia. Que va haver un torn, que va mettre tot això. Res blanc. Et també a la fi du mes, organitzem la PASSEM, no sé pas si coneixeu. Ne coneixo pas. Que hi ha corrida, l'objectiu que és de col·lectar quilòmetres, que serveix a finançar escola, calendret, etc. i esdeveniments com el mes viernes. Que hi pla, que rom. Et puis deixar un drink de paperots. Je n'avais jamais entendu parler de la PASSEM, que hi ha el primer cop. Pensi que va portar air a la Bat Vieille. Pensi que va anar a cantar Luz de l'Uzum. Et après, il y a eu un film à Montaña de Nassau qui passe Léo, où il y a toute la famille. Que la culture gasconne, biarnaise, occitane arrive dans les programmations culturelles classiques. Quel est l'objectif? Que vedrem a la fi si funciona, mais hi ha un munt que són interessats i ells se jouen també. Que permet també d'encontrar món d'un mateix mitant, ce que n'est pas aisit forçadament cada jorn. Que és un biais de reconeixença, d'en fi haver una corrida que se'n va al nord de Gascunya. Que és una riquesa fenomenal. Mais surtout, le biais és de mostrar l'existència de la langue i de la cultura occitana per tot. Alors espero que la PASSEM va trobar els ulls. Que l'hauràs comprès entre dubtes, estrambors, hesitacions, atentes espès, que tota una societat que es bota en moviment, lligams que es teixen, el món que s'hi rena un miei en esperant la PASSEM.